Nosaltres som el sindicat majoritari a comarques gironines des de fa ja temps i volem créixer. Volem créixer. Per créixer hem de ser líders, hem de liderar, no hem de practicar un sindicalisme de la ment. Nosaltres, el treballador, ens demana que li resolem els problemes, que donem la cara i que liderem, que fem propostes. Volem créixer per tenir més influència, per ser presents a tots els àmbits de comarques gironines, econòmics, laborals, socials, a tot arreu, i volem ser d'una manera constructiva. Creiem que d'aquesta crisi o ens en sortim tots o no se'n sortirà ningú. Farem propostes, entreu a parlar de plans d'arrelament laboral. Hem de mantenir el teixit industrial que té comarques gironines, necessitem indústria, no ens podem permetre el luxe de perdre res del que tenim. Els plans d'arrelament laboral volen això, volen que comarques gironines no passin a dependre solament del sector serveis. És un perill, és molt fluctuant, és inestable, no lliga amb la idea aquesta de mesura de comarques gironines. És una desproporció. Volem un pla de retorn de joves. Des de 2009 s'ha duplicat el número de joves de comarques gironines que han hagut d'exilar-se laboralment. I podem dir la paraula exili, amb totes les lletres, perquè és un exili, perquè ho fan molt al seu passat. També sentireu a parlar d'una lluita aferrissada que farem per una administració ètica. L'administració ha de ser ètica, ha de ser exemplar, ha d'obrir les portes de bat a bat i ha d'entrar a tots els organismes públics, locals, supramunicipals, Generalitat, però la bandera ha de ser la de l'ètica. Ja és hora que controlem la contractació que s'està fent en aquests serveis que cada vegada s'externalitzen més. Hem de contractar no el més barat, sinó el que respecta més a les condicions de treball i el que ho pot fer millor. Seguirem la lluita amb el tema dels falsos autònoms. Nosaltres vam encetar campanyes dures perquè vèiem aquest problema que anava cada vegada més i realment hem trobat amb la Inspecció de Treball a Comarques Gironines doncs, un suport important. Volem empresaris. Aquest podria ser el títol d'una campanya. Volem empresaris. Volem empresaris que senten orgull en tenir aquella maquinària que només la tenen ells de tota Europa. No aquests que cada any volen un Mercedes un pam més llarg. I és que no volem especuladors ni inversors que es fan passar per empresaris. Ens han declarat la guerra ells a nosaltres, els que del túnel de la crisi ens volen portar a la precipici de la precarietat. No tenim cap por, perquè anirem a per ells. Volem carregar d'ideologia el sindicat. Mai ha faltat. Però volem carregar de més ideologia. Hem de sortir, hem de ser una organització social que desbordi el propi centre de treball. I aquest és el sindicalisme ideològic que hem de retrobar, que hem de tornar a fer i que hem de situar. El del pas a pas, la reconquesta dels drets. I es pot fer, ens diran que no, ens posaran els 3.000 problemes que n'hi ha. Ens volen vençuts, però nosaltres estem convençuts que amb la raó nostra, sumant a la gent i convencent i no imposant, tornarem a mobilitzar. Com estem ja mobilitzant els carrers i ho seguirem mobilitzant i no pararem. Perquè si no hi ha canvi de polítiques hi haurà mobilització i més. I aquests són els temps que ens han tocat viure. I hem de ser dignes d'aquesta gent per tornar a portar la gent el que vol. Que la gent el que vol és viure feliç, arribar a final de mes, poder tindre una vida digna, en un país que acull i que respecta a tothom. I aquesta és la gran lluita que hem de seguir fent, sota els principis, que no crec que hi hagin principis més nobles, que defensar els drets dels treballadors des dels principis de la democràcia, la justícia social i la llibertat. Guanyarem! Visca l'UGT!